Bona tarda. En nom de la Fundació Catalunya Europa, us dono la benvinguda a aquest acte de presentació del treball sobre partidisme i deslleialtat federal en l'estat autonòmic espanyol. Forma part d'una sèrie d'activitats de la Fundació Catalunya Europa. Aquesta és la cinquena vegada que es va concedir el treball i es presenta el treball avui del nostre autor. Tenim la voluntat de continuar aquestes convocatòries en anys successius. L'objectiu d'aquests ajuts és aprofundir en les temàtiques encetades per Pasqual Maragall com home de pensament i com a polític, no tant per fer només un recordatori de caràcter monumental, sinó sobretot per examinar temes que ell va iniciar i que són temes que avui dia encara tenen vigència. El treball d'avui la té perquè gira entorn del federalisme, assumpte que Maragall va tractar com a home d'acció i com a home de pensament, i assumpte que continua tenint vigència en el debat polític d'avui. Vull agrair a l'autor la seva feina. Vull agrair també la col·laboració d'Esther Vera, que actuarà com a moderadora, i de Josep Joan Moreso i de Jordi Muñoz, que actuaran com a discutidors del treball. Finalment, recordo que el treball és disponible a la pàgina web de la Fundació i que dintre d'unes setmanes serà també editat en paper, en edició normal, per a totes aquelles persones que vulguin llegir-lo en paper i no només en pantalla. Doncs ara pas a la moderadora Esther Vera perquè condueixi aquest acte, agraint-li novament la seva intervenció. Hola, bona tarda a tots. Gràcies al Josep Maria Vallès. Doncs aquí estem per parlar d'aquest text que realment tracta un dels temes principals dels politòlegs i polítics espanyols, si em permeteu dir, durant dècades o durant gairebé segles. És el gran tema crònic d'Espanya, que és l'arquitectura territorial, i com com s'encaixen les peces d'Espanya deixant a les parts més o menys satisfetes d'aquest encaix. Com deia en Josep Maria Vallès, Pasqual Maragall va escriure sobre el tema, va treballar sobre el tema com un home d'acció, i de fet en el treball que avui presentem, una de les primeres cites correspon a Pasqual Maragall amb aquell article que potser alguns de vosaltres recordareu, del 26 de febrer del 2011, que es titulava Madrid se va, i amb aquell Madrid se va i després un Madrid se fue explicava com Madrid es convertia en un imant d'energies, finances i oportunitats per a Espanya. Javier Martínez Cantó, com alguns de vosaltres sabeu, és investigador postdoctoral a la Universitat de Constanza, Alemanya. Dins de l'àmbit de la política comparada, treballa temes relacionats amb partits polítics, federalisme i comportament legislatiu. En particular, la seva investigació busca conèixer com actors polítics, individuals o col·lectius prenen o fan els processos de presa de decisió. Abans va ser doctoral a la Universitat de Bamberg i va estudiar a la Universitat de València i a la Universitat Pompeu Fabra. A més, ha sigut investigador visitant a la Universitat de Princeton i els seus articles han estat publicats en revistes acadèmiques com el Journal of Elections, Public Opinion and Parties o Regional and Federal Studies. Javier Martínez Cantó, moltes gràcies per ser amb nosaltres, per parlar d'aquest document, d'aquest treball. I la primera pregunta, m'agradaria que ens fessis una presentació del teu treball, però tu dius, tot just començar la teva anàlisi, tu dius, la principal pregunta que rondava por mi cabeza era com habíamos llegado hasta aquí en el año 2017. ¿Qué fue lo que falló para llegar hasta aquí? Y si te sirve esta pregunta, sisplau, per entrar en el resum que puguis fer de l'obra de la qual avui parlem.
Moltes gràcies a l'Ester i al Josep Maria per la introducció. Igualment, agrair a la Fundació per la confiança que van depositar dins d'aquest projecte i també per, i com he vist que ha sigut en altres convocatòries, apostar per joves investigadors per veure quin és l'estat de la societat. Com estava apuntant l'Ester, la idea de com vam arribar fins aquí i no com vam arribar fins aquí en un nivell concret, doncs, per exemple, en què intentes veure com és l'evolució institucional d'aquest gran problema que tenim, que és la distribució territorial del poder des de l'estat espanyol, i sobretot veure com ha sigut la evolució des del 75 o el 78 fins avui en dia, i no intentar caure en les preguntes del dia a dia de, per exemple, el referèndum, sinó mira qui són les grans vessants de la distribució del poder a Espanya i sobretot perquè les institucions no han sigut capaces de construir el que en altres sistemes federals s'anomena una lleialtat federal, és a dir, un marc de gestió del conflicte del dia a dia. I bàsicament a partir d'aquesta pregunta vaig intentar en el projecte mirant la relació entre governs, partits i quines són tant horitzontal com verticalment. En concret, busca analitzar l'evolució de l'estat autonòmic i com aquest només es pot entendre mitjançant les repetides negociacions entre partits i els governs que formen el partit, tant a nivell horitzontal entre diferents actors autonòmics com entre els actors autonòmics i l'estat central o Madrid, com moltes voltes es referim ahir. I sobretot com les circumstàncies van canviant i les relacions entre els actors també. Teòricament ve sobretot del treball de Eliseo Baja en dret constitucional i com ell ja va apuntar durant els 80, com la relació dins dels partits i com la relació personal dins dels partits pareixia que fora el motor que explicava quines eren després les relacions institucionals entre govern A i govern B. Aleshores, partint d'aquesta consideració, que no havia sigut directament testada empíricament, intentava construir la història i sobretot quina ha sigut l'evolució i per què no tenim una relació intergovernamental molt més institucionalitzada que la que tenim avui en dia. Teòricament, en base principalment en el concepte de federalisme institucional del Josep Maria Colomer, i bàsicament ell considera que les característiques de la distribució territorial o del federalisme de l'estat espanyol està basada en tres característiques. La primera és que la construcció de l'estat autonòmic és sobre una base legal, obert i flexible, i podem veure com bàsicament l'evolució de la distribució de poder ha canviat segons les preferències dels actors, com pot ser la LOAPA, per exemple, o com pot ser els diferents moviments d'imitació, quan una comunitat autònoma obté noves competències, la resta intenten imitar-la. En segon lloc, com el sistema autonòmic pareix que és un sistema de competició entre regions, entre autonomies, i no una competició com dirien els americans, una competició per baix, és a dir, una competició per obtindre més recursos, per obtindre més població, més empreses, sinó una competició per dalt, però per competir d'aquests recursos que venen de l'estat central, bàsicament competències i finançació. Tota la finançació, exceptuant el País Basc i Navarra, està bàsicament prové de l'Agència Tributària Estatal i com els governs competeixen per aquests recursos i per influenciar, sobretot, per l'influència davant del govern central. I, en últim lloc, el Colomer considera que una de les característiques principals és la falta d'institucions cooperatives, tant horitzontals com verticals. I podem parlar de la reforma del Senat federal, que mai va ser, però també podem pensar en les diferents consells de coordinació entre autonomies o entre autonomies i l'estat central. I deixo per la discussió, doncs, per exemple, com en l'últim any totes les cooperacions intergovernamentals, bàsicament un nivell
amb precedent en comparació abans. I, de fet, el treball bàsicament analitza des de l'inici d'estat autonòmic fins el 2019 i potser podem discutir si el 2020 ha sigut no per la pandèmia, però també una espècie de curs express de federalisme per a les diferents administracions territorials. Partint de la idea del Colomer, añadís dos elements més que considero que són necessaris per poder comprendre l'evolució de l'estat autonòmic. Un és el segon eix de competició política, és a dir, les preferències en l'eix territorial, la concepció d'Espanya com a plurinacionalitat o uninacionalitat, i bàsicament com les preferències dels actors estan íntimament relacionades en com consideren l'estat en aquesta vessant ideològica. I la segon és el que s'anomena problema de la doble agència, bàsicament que partits d'àmbit estatal i partits d'àmbit no estatal, tenint en compte que els partits d'àmbit no estatal normalment tenen major preferència per a distribució a nivell territorial, tenen unes prioritats diferents. A nivell autonòmic, un partit estatal primer vol suportar el seu partit perquè obtinga el govern estatal i segon és, diguem, el seu propi àmbit d'actuació, mentre que un partit d'àmbit no estatal la seua àmbit preferent d'actuació és sempre l'àmbit autonòmic i l'àmbit nacional apareix com una cosa secundària. I és una idea que moltes voltes tenen a confundir-se amb les diferències preferències per descentralització, però penso que és important tindreu les dues en consideració. I a partir d'aquestes idees, desenvolupo una sèrie d'hipòtesi que tracta empíricament, però per no entrar en tecnicismes, bàsicament les hipòtesis es refereixen sobretot a la congruència. La congruència vol dir la coincidència de partits a nivell autonòmic i a nivell nacional al mateix temps. És a dir, la composició d'un govern autonòmic reflexa la composició del govern estatal. I a partir d'ahir he estudiat tres dimensions. La primera és la formació dels governs autonòmics. Si un partit, l'àmbit estatal, forma part de la majoria nacional, aquest partit és un soci de coalició molt més valuós per altre partit que un altre que no forma part de la majoria nacional. Sobretot si tenim en compte que les relacions i l'accés preferencial al centre està basat en la composició partidista i en l'accés que els polítics poden tindre mitjançant les relacions dins del partit i no està diguem, regulat per un marc institucional. Si fos així, si el partit donara igual i el marc institucional fos allò que de veritat és capaç d'articular les relacions entre Estat i autonomies, bàsicament aquests partits donaria igual. Veuríem que les variables que porten per a la formació d'un govern serien aquells mateixos que podem encontrar a l'àmbit estatal, com per exemple el nombre de socis o la diversitat ideològica. La segona dimensió que estudia, primer és la formació dels governs i el segon és l'estabilitat dels governs. Quins governs són, duren més o menys en aquesta situació? I sobretot, si veiem que aquells governs que coincideixen en la majoria estatal i, per tant, pressuposem que tenen un accés privilegiat al govern estatal duren més o menys. I el resultat és que són més estables que aquells que no formen part de la majoria estatal. I últim, mire, diré un procés de relacions de negociacions intergovernamentals, bàsicament un dels més importants, que és bàsicament la negociació de transferències de l'estat central a les autonomies, una volta sigut reconegudes per la reforma d'un estatut, molt estriga, des d'una reforma de l'estatut fins que el BOE diu que competència tal passa de l'estat a la comunitat autònoma que li correspongui. I aleshores el que veig és que bàsicament les relacions personals, les relacions dins del partit, en contra que són unes que tenen una
una gran importància a l'hora de predir quines comunitats autònomes obtindrien les seues transferències d'una forma molt més ràpida. I de fet, aquí, per entrar en una mica més en detall dins d'aquest estudi, que és el tercer estudi empíric que correspon al quart capítol del document, i bàsicament compara dos forces que poden explicar per què unes comunitats autònomes reben les seues competències una volta sigut aprovades. Un tema diferent seria qui té més o menys competències, però aquest tema no l'estudi, però una volta es decidís qui tindrà competències, molt triguen aquestes competències a fer-se efectives. I bàsicament, per un costat serà que proposa que els partits que formen part de la majoria governamental tenen la capacitat de fer lobby, d'influenciar el seu partit a Madrid o a Moncloa per obtenir aquestes competències abans. I això, bàsicament, variarà les... serà capaç d'obtenir aquestes competències abans. I l'altra hipòtesi seria que aquests partits que tenen capacitat de negociació al Congrés dels Diputats seran capaços d'obtenir també aquestes competències abans. Bàsicament, aquesta és la hipòtesi de l'estabilitat a canvi de governabilitat, que moltes voltes s'ha dit que si el PNB, Convergència, etc. Aleshores, aquests partits són capaços d'obtenir un tracte preferencial per part del govern estatal, i aleshores el resultat és que no encontren suport per aquesta hipòtesi, per la capacitat de negociació al Congrés dels Diputats, però sí que encontra suport per la idea de que els partits que formen part de la majoria, és a dir, si una comunitat autònoma és del PSOE o del PP i el govern central és del PSOE o del PP al mateix temps, podem pressuposar que la seva relació dins del partit ajuda aquesta comunitat a obtenir els beneficis abans. I aleshores això és molt important perquè bàsicament ens diu que el mecanisme que és de que les relacions dins del partit són capaces de suplantar les relacions institucionals. L'evidència empírica ens està dient que és així. I aleshores això presenta un gran problema per al funcionament de l'estat autonòmic. De fet, en les conclusions discuteix una mica el tema de la doble minoria. La doble minoria entenent que dins d'Espanya n'hi ha una minoria nacional, però dins d'aquesta minoria nacional, que és majoria dins del seu àmbit territorial, també n'hi ha una altra minoria, i com bàsicament l'únic marc de convivència que podem encontrar és un marc institucional que sigui capaç de gestionar les diferències del dia a dia, que sigui capaç de gestionar la sanitat, l'educació, que sigui capaç de fer que els diferents actors polítics es senten a la mateixa taula i on les relacions no estiguin determinades per si el partit A correspon a la majoria estatal o no. El que també es diu és que, com tenim un sistema que bàsicament beneficia desproporcionadament a una part dels actors, aquells actors que formen part de la majoria estatal del moment, que avui poden ser uns, demà poden ser uns altres, clar, això també ens diu que el sistema és molt difícil de reformar, sobretot si no tens una espècie de xoc exogen o xoc extern, perquè bàsicament aquells actors que tenen més poder són els que estan més desproporcionalment beneficiats per ell. I deixa, per exemple, per a la discussió, si per exemple a lo millor Covid ha sigut aquest xoc extern que bàsicament pot fer que els actors comencin a cooperar i tinguin desenvolupar un marc de resolució de conflictes, anomenat el federalisme o anomenat d'altra forma, però bàsicament com són capaços de arribar a acords i sobretot com si són capaços de
deixar de banda aquests factors partidistes. De fet, el títol del treball ve per com la gran influència que té el partidisme i la gran influència que té els canals intrapartidistes han sigut capaços de substituir la vessant institucional que el sistema hauria d'haver desenvolupat uns anys després d'haver començat l'evolució de l'estat autonòmic. I, de fet, ja des del 98, la Declaració de Barcelona, que alguns dels actors, en aquell cas particular, Convergència, PNB i el BNG, ja es queixaven d'aquesta falta de canals, d'institucions entre uns i altres. Quina forma pot tindre aquestes relacions és motiu de discussió. Doncs, per exemple, en el text jo parlo molt més de la multilateralitat i d'augmentar la multilateralitat. Molts autors de lo que anomena la minoria nacionalista, com ho anomena part de la literatura, aquests actors solen parlar molt més de les relacions bilaterals i d'augmentar la bilateralitat entre l'estat central i les comunitats autònomes. Tant són elements que deixe a la taula per la discussió i de donar la paraula a l'Esther altra vegada. Moltes gràcies. Molt, molt interessant. Hi havia una de les conclusions, crec, és que la falta d'un disseny institucional per l'estat autonòmic i la seva posterior evolució, dius, ha reforçat les dinàmiques que afavoreixen la sortida enfront de la veu. Això probablement és un dels grans temes de la ciència política, no? Entre la dicotomia aquesta entre la sortida i la veu. I hi ha dues persones que tindran una opinió forta sobre això i estic segura que començaran el debat també amb el Javier. Ells són el Jordi Muñoz, que és politòleg i professor de ciència política. Els seus estudis estan bàsicament relacionats amb el comportament polític i la política comparada, àmbits on ha assessorat diverses institucions i organitzacions. Actualment, en Jordi Muñoz és recercador i professor al Departament de Ciències Polítiques de la Universitat de Barcelona, on ensenya mètodes quantitatius i comportament polític. I ens acompanya també en Josep Joan Moreso. El professor Moreso és catedràtic de Filosofia del Dret a la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona. És llicenciat en Dret, doctor en Dret, i en dos casos amb premi extraordinari. Ha treballat principalment en teoria general del dret, amb especial atenció a l'estructura i la dinàmica dels sistemes jurídics, aplicant les contribucions de la lògica deòntica. Entre 2005 i 2013 va ser rector de la Universitat Pompeu Fabra i ha publicat més de 10 llibres i més de 200 articles. Si us sembla, us donem la veu a vosaltres. Comencem pel Jordi Muñoz. M'agradaria, Jordi, que fessis una primera valoració sobre el treball del Javier Martínez i, si no saps per on començar, et pots agafar aquesta conclusió. Això estic segura que saps per on començar, eh? Però la meva provocació és que et poguessis agafar aquesta falta d'un disseny institucional que castiga la cooperació, diguéssim. Sí, bona tarda a tothom i moltes gràcies a Estel i moltes gràcies a la Fundació i al Javier per donar-me l'oportunitat de participar en aquest acte. A mi la lectura del treball de Javier m'ha interessat en moltes dimensions, no? Però em sembla que és especialment interessant o especialment rellevant en el sentit que és un treball que apunta, jo crec, a alguns dèficits d'institucionalització de l'estat de les autonomies. Ara entraré una mica més en tot això, no? Però abans jo crec que vull dir una cosa, que em fa l'efecte que en el nostre país els politòlegs ens dediquem o ens hem dedicat molt a parlar d'eleccions, de comportament electoral, de preferències dels ciutadans, i hem parlat menys, si més no en la ciència política més recent, diguem, dels últims anys, hem parlat menys d'institucions, no? I el treball del Javier crec que és molt interessant i molt complementari a la feina que fa altra gent des de la ciència política i sobretot molt complementari a la feina que fan els juristes a casa nostra, no? Perquè em fa l'efecte que l'anàlisi més institucional del desenvolupament de l'estat autonòmic ha estat molt dominat per la perspectiva jurídica, que és òbviament molt rellevant i molt interessant,
però la perspectiva empírica que proposa el Javier d'analitzar el rendiment real de les institucions, diguem, i el funcionament, com funcionen aquestes institucions realment i analitzar-ho empíricament i demostrar algunes coses que ara comentaré molt interessants, és un complement molt, molt necessari per al debat i que massa vegades està absent, tant per incompareixença, segurament per incompareixença de la ciència política, diguem, en aquest àmbit més d'anàlisi de les institucions i del rendiment de les institucions. Jo crec que, i entrant ja a la cosa més substantiva, em sembla que el llibre mostra molt bé el que podríem dir el dèficit d'institucionalització de l'estat de les autonomies. No? I això és conseqüència, segurament, del moment fundacional. No? És a dir, l'estat de les autonomies parteix o es fonamenta el seu èxit inicial en l'ambigüitat. És un sistema que és ambigu. No sabem, en el moment de posar-se en marxa, no se sap ni quines comunitats autònomes seran, ni quines seran les seves fronteres, ni quines competències tindran. Se saben molt poques coses de com anirà. No? És un sistema, per tant, que neix amb una ambigüitat que segurament és el que permet, i això, diguem, no, potser no soc la persona més indicada perquè tenia 2 anys en aquell moment, però segurament és el que permet el seu èxit donada les circumstàncies històriques i la coordinació de forces que n'hi havia en el moment del seu naixement. Però això que és una virtut en els seus inicis, arriba un moment en què es revela els seus límits, diguem, i es revela com un defecte, no? I d'ahí ve, en part, la insatisfacció de Maragall i per lligar-ho també amb la introducció del llibre, no? Que fa referència a la connexió del pensament i de la doctrina de Maragall. I d'ahí ve també aquesta voluntat, que era molt, jo crec, de Maragall, d'afrontar els problemes i de posar-se a reformar l'Estatut, no? Quan fins llavors la doctrina dominant per part del govern de Convergència i Unió i d'alguns dels seus, diguem, principals assessors jurídics i institucionals era no tocar l'Estatut, sinó seguir jugant al joc aquest de les transferències aprofitant la correlació de forces, no? I això és una cosa que resulta insatisfactòria des de la perspectiva no només de Maragall, perquè en aquell moment Maragall coincideix també amb l'independentisme que representava Esquerra Republicana i amb l'entorn d'Iniciativa, coincideixen en la necessitat d'aquesta reforma, a la qual després se suma també Convergència i Unió. No? En el fons, del que es tractava era d'alguna manera de reduir l'ambigüitat, per a reduir la discrecionalitat, que es veu molt en el tercer capítol, sobretot empíric del llibre del Javier, no? Com l'alineament polític entre els governs autonòmics i estatals té una influència empírica molt forta en el moment en les transferències, en els traspassos de competències, no? I això lliga amb altra recerca que comentàvem abans en l'àmbit de l'economia política, de com l'alineament polític entre governs també té una influència molt forta en les transferències econòmiques entre nivells de govern, no? Tot això que passa especialment en quant a les transferències i els traspassos de competències, són símptomes de dèficits d'institucionalització. No? I això genera un problema que jo sí que crec que n'hi ha i que està en origen de tot plegat, de manca de garanties de l'autogovern. És a dir, aquesta ambigüitat que en un moment donat va jugar un paper, arriba un moment que és utilitzada sobretot a partir de l'esclat de la crisi del 2008, és utilitzada com un instrument, l'ambigüitat permet un procés de recentralització molt fort que genera una sensació, juntament amb la sentència del Tribunal Constitucional de 2010, de la que es parla molt i n'hem parlat bastament, però jo crec que també allò va acompanyant, passa en un context, i la sentència del 2010 passa en el context d'un procés de recentralització a través de molts mecanismes jurídics institucionals diferents. No? Hi ha un informe del Carles Viver Pissonier de 2012 de l'Institut d'Estudis d'Autogovern que sistematitza, jo crec, de manera bastant clara tot el que estava passant. No? I, per tant, hi ha un intent aquesta ambigüitat genera un problema de manca de garanties. I, al final, quines garanties té l'autogovern? Són molt febles.
són materialment, les garanties d'autogovern de Catalunya són molt febles. Són tan febles, des de la perspectiva de la majoria social i política de Catalunya, que això provoca, diguem, un creixement molt fort de l'opció de la sortida, per dir-ho en les paraules que, en els termes que utilitza el Javier, no? I per tant, i fins i tot una part del catalanisme que no transita cap a l'independentisme defensa el dret a decidir i defensa un referèndum com un mecanisme de garantia de l'autogovern, és a dir, una clàusula d'eixida, de sortida, pot actuar de facto com un mecanisme de garantia i de blindatge de l'autogovern. No és l'únic, evidentment, que es podria concebre, però pot actuar de facto com un mecanisme de garantia de l'autogovern. El fet és que no hi és, i no hi és, i a més n'hi ha una, diguem, i no m'allargue més, però n'hi ha un procés de polarització de les preferències polítiques, perquè al mateix temps que a Catalunya creix l'independentisme, a la resta de l'Estat i singularment a l'Espanya castellana, per dir-ho així, creix molt les preferències centralistes, tant a nivell de l'opinió pública com sobretot a nivell de parlamentari. I per tant, estem en un context de preferències molt polaritzades, poques garanties institucionals i per tant, diguem, amb un conflicte polític que es va arribar a la seva màxima intensitat segurament el 2017, però que té mala solució. Espero haver sigut prou clar i content de poder parlar amb ell després. Fantàstic. Doncs, si et sembla, donem la paraula al Josep Joan Moreso. És una bona radiografia i, a més et dona un amb amb això que les preferències molt polaritzades i poques garanties institucionals intueixen o fan preveure una mala solució. Bona tarda. Moltes gràcies, Esther. Moltes gràcies per convidar-me a la Fundació Catalunya Europa i a Josep Maria Vallès i la possibilitat d'estar en aquest context amb dos joves politòlegs que són, a més, molt bons politòlegs i que sempre s'aprèn molt d'ells. En la meva opinió, l'estudi del Javier té moltes virtuts. És un estudi politològic molt robust que mostra amb molta claredat les mancances del sistema polític espanyol sorgit de la Constitució de 1978, sobretot pel que fa a la distribució territorial del poder, un sistema del que s'ha dit, no? I això s'ha dit internacionalment a un important handbook sobre federalisme, que el sistema espanyol és en tot federal menys en el nom, però que té molts forats, aquest sistema federal, com sabem, que té molts forats. Jo, des del punt de vista politològic, perquè ell ho estudia en els instruments i la metodologia de la politologia d'ara, de la ciència política d'ara, i jo no tinc res a afegir en això, que no és el meu àmbit, però potser puc afegir una perspectiva complementària des de l'àmbit de la filosofia política, i ho intento. En realitat, quan es generen models de consens constitucional i es genera una Constitució, podríem dir que hi ha dos models, no? Prenc una idea del filòsof de la política més important dels darrers 100 anys, que era un professor de Harvard, John Rawls, que molts sabeu qui era, John Rawls, que distingeix, quan parla d'això al llibre Política del Liberalisme, distingeix entre un consens com un modus vivendi i un consens que ell anomena overlapping consensus. Un consens que podem dir per convicció, un consens als que s'arriba per convicció. Per posar-ho ara simplificant una mica, en una altra idea, diguem, d'un altre gran teòric social, John Elster, és una distinció entre negociar i argumentar. Un negocia interessos. Hi ha dues maneres, diguéssim, de resoldre conflictes que tenen les societats. Un és negociant interessos i trobar un moment en què els interessos encaixin, el sistema de negociació, o argumentant. I en l'argumentació l'objecte no són els interessos. L'objecte de l'argumentació són les raons. Es tracta de convèncer a l'altre. Òbviament que els models reals, els models reals són una mica una mixtura de les dues coses. No hi ha processos on només hi ha negociació, o potser és així, però no hi ha processos on només hi ha argumentació i raons. Però això són dos models diferents. I la meva impressió és que quan es va fer la Constitució espanyola
va primar el model de l'argumentació. Va primar aquest model. Tractaven de convèncer realment. No és que no hi hagués interessos, òbviament que hi havia molts, però va primar això. El que passa que en el tema de la distribució territorial del poder, això ho deia ara molt bé el Jordi, no només és que és ambigu, és que és molt indefinit, perquè no se sabia què s'estava fent. No se sabia quantes comunitats autònomes hi hauria. No se sabia com arribarien a l'autonomia. No se sabien moltes coses bàsiques en aquell moment. S'estava construint i això no se sabia. I, per tant, era molt difícil generar un sistema federal robust. Però el que es va intentar fer era intentar que tothom trobés el seu lloc raonablement, amb reciprocitat, amb coses que després, jo crec, s'han perdut en l'evolució del procés. Dic coses que no funcionen, en la meva opinió, que estan a la base del treball, però que jo dic des d'aquesta perspectiva que he dit. No? La primera és la primera mancança del Senat. El Senat, clar, es va fer, es diu que és una cambra de representació territorial, però en realitat es va fer sobre una altra base, representants per les províncies, que eren l'única entitat administrativa que hi havia en aquell moment en funcionament. Per tant, això va generar molts efectes. I si un repassa, que una vegada ho vaig repassar per una altra cosa, si un repassa la discussió sobre el Senat, hi ha molta discussió sobre el Senat que no és com a cambra territorial, sinó com la conveniència que els més conservadors pensaven que era bona d'una cambra de segona lectura, que és una altra discussió, no de la cambra territorial. I això, òbviament, s'ha de reformar, s'ha de fer un Senat com l'alemany. Si no és com el Bundesrat, no anem enlloc, diguéssim. En aquest Senat això no funcionarà. Aquesta és la primera mancança que vull dir, que en la meva opinió és molt clau. La segona és la manca d'institucions federals cooperatives que l'estudi posa de manifest i el mal funcionament de les conferències intergovernamentals, de les comissions aquestes. Mal funcionament. Tots els que hem tingut relació amb Madrid, en el meu cas quan era rector, més amb el govern de Madrid, sempre tens la sensació que organitzen aquestes coses com si fos abans, com en un esquema que tenen els cossos de funcionaris de Madrid i un poder important, que estan molt preparats i van a les reunions preparades, però és com si fossin reunions amb els delegats provincials. Es venen el que s'ha de fer, diuen el que s'ha de fer i els delegats provincials han de complir el que s'ha de fer. I no generen la construcció conjunta de polítiques amb lleialtat. I això genera, òbviament, molt soroll i dificulta molt les coses. Potser, ho suggeria Javier, no? Potser la pandèmia ha canviat una mica. Jo tampoc ho sé per dintre, però semblaria que la pandèmia ha fet que tothom hagi pres en consideració que han de construir polítiques conjuntes i que han de prendre decisions entre tots, perquè, clar, el que fa un comunitat autònoma afecta les altres, com sabem. El que fan les comunitats autònomes no és independent entre si. I això ha portat a generar potser una primera via de per on podrien anar les coses, perquè si no, òbviament, no funcionarà. Una altra cosa que vull dir, i no, jo vaig acabant, però una altra cosa que vull dir és la reciprocitat i la lleialtat requereix, diguéssim, reciprocitat en la retòrica d'uns i dels altres. I en això el govern central no ha tingut de reciprocitat, perquè l'article 2 de la Constitució, recordem-ho, diu, abans de reconèixer el dret de les nacionalitats i regions d'accedir a l'autonomia, diu, la Constitució se fundamenta en la indissoluble unitat de la nació espanyola, pàtria comuna indivisible de tots els espanyols. No hi ha cap doctrina constitucional, cap teoria constitucional que jo conegui que digui que la Constitució se fundamenta en la indissoluble unitat. Pot dir que el territori és indissoluble, això ho diuen altres Constitucions, però que la Constitució no es fonamenta la voluntat dels ciutadans en els drets bàsics que tenen, sinó en la indissoluble unitat de la nació espanyola, que ja només és indissoluble la unitat de la nació espanyola, el matrimoni dels catòlics, diguéssim, no queda res més indissoluble. És una mica estrany, això. I en canvi, ells creuen que aquesta retòrica, i n'han fet bandera d'aquesta retòrica, des del punt de vista del govern espanyol, i en canvi, a l'Estatut li discuteixen que digui que els catalans, en la seva expressió, s'han considerat una nació.
i això ho veuen impossible. Això fa molt difícil. Aquesta retòrica s'hauria de fer compatible i s'hauria de tractar amb reciprocitat. Un constitucionalista molt prestigiós, l'especialista més gran, segurament, o més respectat del món en Unió Europea, en dret de la Unió Europea, que és Joseph Weiler. Joseph Weiler, en un article, aconsella, parlant d'Espanya i del problema que ara hi ha aquí, de Catalunya, aconsella que la Constitució digui que Espanya és una nació de nacions i que hi ha nacions a Espanya. I que les digui potser pel seu nom, no? Catalunya no surt a la Constitució. No surt el nom de Catalunya, no surt. Surt. Quan se fa referència als que poden accedir per la via del 151, diu que... diu les comunidades que tuvieran autonomies en el passat històric, fent referència a l'estat d'autonomia de la Segona República, però no diu Catalunya. Aquestes són coses que ens allunyen. I jo crec, i acabo en això, jo crec que el sistema del modus vivendi, que és en el que hem acabat el Café para Todos i això ha portat al modus vivendi, és un sistema, Rawls ho diu, que és inestable. El problema dels sistemes de modus vivendi és que són molt instables i que es poden trencar en qualsevol moment, que per aconseguir l'estabilitat has de tenir un sistema per convicció, un acord per convicció. El sistema del modus vivendi és el que pensava que estaven condemnats Ortega i Gasset, com va dir la famosa frase de la conllevància. Ell pensava que no hi havia altra manera, que això era la conllevància. Però jo crec que gran part, i està bé que aquest treball estigui dintre del context del llegat de Pasqual Maragall, perquè jo crec que gran part, centralment, l'esforç del Pasqual, l'esforç, podem dir, no se'n va sortir al final, però l'esforç del Pasqual era que les relacions fossin de lleialtat i de reciprocitat, i no de conllevància. I que tothom es convencés que canviar aquest model del sistema polític de l'estat espanyol seria millor per a tots els ciutadans que viuen a Espanya. I, per tant, jo crec que sí que contraposaria, diguéssim, el llegat Pasqual Maragall a la conllevància orteguiana per acabar. Gràcies. Gràcies. Si us sembla, Javier, deus tenir algun comentari a fer sobre els comentaris al teu paper? Sí, únicament començant per l'últim que ha dit el Joan, bàsicament, i també lligant amb el que comentava el Jordi, de... l'obra d'en Maragall, l'Estatut que podem interpretar-ho com un intent de reformar el sistema des de Catalunya i, a més, d'intentar, en aquesta diferència entre el modus vivendi, l'interès i la raó, de poder aportar raons per quina ha de ser la distribució territorial dins de l'Estat i substituir el model de l'interès, que podria ser el que estava molt més lligat amb el pujolisme, Convergència i Unió, i inclús podríem dir que després evoluciona en la direcció contrària. Però, bàsicament, l'obra del Maragall intentarà aportar raó, intentarà aportar una nova distribució del poder des de Catalunya, que no es va entendre a Madrid i que ara estan començant a entendre, i per continuar amb el tema de la manca de garanties. O sigui, tenim el model, es va iniciar bàsicament un model que podria ser acceptable per a la majoria dels diferents actors i sobretot que tan ambigu que podia ser acceptable per l'exèrcit i, diguem, el búnquer del franquisme, i com aquesta ambigüitat, també perquè... després de 40 anys de dictadura i de desmobilització política de tota la població, tampoc se sabia quines serien les preferències dels ciutadans. Se sabia que en el País Basc, Catalunya, Navarra, Galícia tindrien unes preferències per l'autonomia, però la gran sorpresa va ser el referèndum d'Andalusia, la mobilització d'Andalusia i després tot aquest moviment d'imitació a diferents àrees, inclús autonomies com, per exemple, Cantàbria i La Rioja, que ningú s'imaginaria 10 anys abans que anaven a poder ser entitats regionals. Aleshores, aquest model, que va ser molt útil per la transició, perquè va proposar un marc molt flexible, però com aquesta flexibilitat després se n'ha anat malaurant. I aquesta flexibilitat ha donat pas a vicis dins del partit, ha donat tant marge de maniobra als diferents actors, que els actors han sigut aprofitar-se del sistema i, bàsicament,
que és el que estudia com el, aprofitant-se del sistema han sigut capaços de beneficiar desproporcionadament aquells actors en els quals comparteixen preferències, i totes són conjuntament, també ens diu algo sobre la manca de garanties, perquè el sistema és molt, molt dependent de quina és la majoria política actual. O sigui, no n'hi ha cap garantia de que si n'hi ha un govern PP, Vox, Ciudadanos, en clarament a favor de la recentralització, no n'hi ha garanties institucionals que puguen fer una frenada d'això, i aleshores, i això el Jordi sap molt, de tots aquests ciutadans que davant de la disjuntiva entre les tres opcions, no? El status quo, la reforma o l'eixida, la independència, van de la reforma a la independència únicament perquè veuen que no tenen cap garantia de que les seves preferències seran respectades en el marc actual. En aquest sentit, si us sembla, deixeu-me que us formuli una pregunta enllaçant amb això que tu dius. Si estem tots d'acord, segons el teu paper i també amb politòlegs anteriors, que això és una competència horitzontal entre les comunitats, quin incentiu hi ha per la reforma si en realitat és un joc de suma zero? Home, un incentiu per a la reforma podria ser el que jo suggeria de donar estabilitat al sistema. Perquè aquest sistema és competitiu i no es funda la lleialtat, però ara et va bé perquè tens la fortuna de tenir un bon punt de negociació, però demà et pot anar malament. I això no genera estabilitat al model. En canvi, un sistema que creés institucions federals cooperatives i garanties donaria estabilitat. Potser no aconseguiries tot el que ara vols o tot el que alguna vegada aconsegueixes, però sí, jo crec que estaria en condicions de donar estabilitat. Pensem que un sistema federal tradicional, almenys tradicional, diu quines són, i això trauria molt del problema, diu quines són les competències de l'Estat federal, de la federació, i ja està. La resta són dels estats federats. Tota la resta. És a dir, només diu això, és més clar. Les garanties, això també depèn de com ha evolucionat el sistema. Ha evolucionat molt malament, no? Ja hem vist que ha fet el Tribunal Constitucional, però ho recordo perquè ho ha dit Javier al principi. La LOAPA va ser declarada inconstitucional per un Tribunal Constitucional que era com cal, que era neutral i que era prestigiós i que va considerar que no. I la LOAPA, que havia estat pactada pels grans cossos d'administració de l'Estat després del 23F i per la UCD i el PSOE, un tribunal constitucional, el primer tribunal constitucional en una sentència d'allò, se la va declarar inconstitucional. Se la va carregar, la LOAPA. Per tant, hi havia garanties, el que passa que ara no funcionen. Perquè ara, més que tribunal constitucional, si m'ho deixeu dir així, tenim, per dir el que diu un altre periodista important, tenim Brigada Aranzadi, diguem-ne. I això és un problema. I únicament per afegir ahir, el tema està en poder convèncer alguns dels actors que en aquest model d'estabilitat, que en aquest model on saben que si arriben al govern no tindran tant poder, però si estan a l'oposició estaran més protegits, aquest és el quid de la qüestió. És intentar convèncer el nombre suficient d'actors de que seran millor en aquest sistema garantista, en aquest sistema on... Perquè, clar, el tema és que ara els partits poden pensar, jo estic en l'oposició molt mal, però si arriba al govern estaré molt millor al govern. I el tema és fer el contrari, és convèncer-los de que si estan en l'oposició estaran millor que ara, però si estaran al govern no seran tan poderosos, però tindran aquesta compensació. I intentar encontrar aquest punt intermig. Per exemple, un tema que jo crec que pot començar a tindre un efecte és si tenim més coalicions a nivell estatal. En Espanya sempre hem tingut governs monocolors. Si els partits comencen a compartir poder a nivell estatal, ja canviarà la cultura, i no m'agrada dir cultura perquè és un concepte molt abstracte, però canviarà la cultura de govern, canviarà la cultura de governació, i podem veure com els partits seran capaços de
sacrificar el curt termini per un major benefici al llarg plaç. Jo soc molt més pessimista en el sentit de que crec com l'Ester, com s'utilitzaria la pregunta de l'Ester, que els incentius per a la reforma del sistema i per dotar de més garanties a l'autogovern són molt baixos i, a més, estan molt poc alineats amb les preferències de la dreta espanyola, no? que jo crec que és un, és el factor, és el gran elefant en l'habitació, d'alguna manera, no? Que és que la dreta espanyola té unes preferències que, a més, han anat involucionant molt, diguem, cap al centralisme. La dreta espanyola realment existent, que avui en dia és la combinació de Vox, el PP i Ciutadans en la seva lògica de competició interna, diguéssim. I això fa que qualsevol reforma del Senat, de les conferències intergovernamentals, de tot això, està molt lluny, diguem, dels incentius, de l'estructura d'incentius dels actors. Em fa l'efecte a mi, i per tant, només la inestabilitat pot ser, però això és una hipòtesi que de fet és una hipòtesi que estava darrere del procés a Catalunya també, que generar un Cristo gros podia obrir l'espai a una negociació d'un sistema que s'havia demostrat tancat, perquè et van dir no se pot reformar la Constitució a través de la via de la reforma estatutària, és inacceptable intentar una reforma constitucional a través de la via de la reforma estatutària, i tampoc se puede reformar la Constitució a través de la via de la reforma constitucional, i per tant n'hi havia poc marge per una altra cosa que intentar canviar els incentius dels actors a través d'extremar la inestabilitat. Però això ara mateix el que fa és reforçar també les preferències més centralistes, no? I s'ha vist en l'evolució de l'opinió pública espanyola d'aquests anys, no? I per tant, és molt difícil que hi hagi els incentius per a donar més garanties al sistema. A més, em fa l'efecte que el problema de la simetrització i del Café para Todos i de les 17 comunitats autònomes i tot això fa que qualsevol sumat a l'estructura de preferències i sumat a, per exemple, el comportament dels presidents autonòmics i dels consellers dels governs del PP en les conferències multilaterals, diguem, tot això fa que aquesta lògica multilateral problemes, perquè els problemes no estan a totes les comunitats autònomes. Els problemes forts, diguem, estan concentrats en algunes comunitats autònomes. I és molt difícil que a través d'una reforma del Senat o a través del reforçament de les conferències de presidents o de les conferències intergovernamentals, és a dir, a través d'un model a l'alemana de federalisme simètric, és molt difícil que se solucioni el problema, perquè això respon, això és una cosa que els federalistes catalans deien durant molt de temps, diguem, el Ferran Requejo, per exemple, en el seu període, el que defensava el federalisme asimètric, no? I en part també és el que es defensava des de l'entorn maragallista, perquè les determinades decisions que es prenen en el moment de posar en marxa l'estat de les autonomies acaben generant una situació en la qual tens de 17 comunitats autònomes, 17 parlaments, i per tant és molt difícil que resolgui el problema de fons, que és el problema de la plurinacionalitat, no? El tema de la lleialtat, no? Que no hem parlat, dona títol al llibre, i és un concepte que de fet el llibre porta aquest títol, però el llibre parla de moltes altres coses, que el principi de la lleialtat federal, però és un concepte que per a mi em resulta estrany, en el sentit de que al final, si al final, de què parlem? Parlem d'incentius dels actors polítics, no? Aquesta idea d'esperar la lleialtat per una qüestió de principis, de ser lleials els uns amb els altres i tal, ha de ser compatible amb els incentius, amb l'estructura d'incentius dels actors, no? Perquè si no,
quina lleialtat o deslleialtat parlem d'actors, preferències i incentius, i les institucions són l'espai que articula els incentius, diguéssim. La resta és literatura, des del meu punt de vista. És a dir, i no és el tractament que hi ha en el llibre, però determinats discursos sobre aquesta idea de la lleialtat federal, des del meu punt de vista, són literatura. I no em sembla que per aquí hi hagi la solució del problema. Sí, únicament per apuntar ahí, clar, quan tracta el tema de lleialtat federal, en certa manera és el que tu has comentat abans de la manca d'institucionalització. Podem comprendre aquesta lleialtat com un marc d'institucionalització, com un marc on els diferents actors poden discutir i arribar a acords o desacords, i aquest àmbit institucional que permet l'intercanvi d'opinions i la negociació entre els diferents actors, que òbviament tenen diferents preferències i tenen diferents incentius. Per lligar-ho amb la pregunta de l'Esther, o sigui, els incentius que tenen els actors per canviar són molt petits, són molt xicotets, i de fet en l'estudi demostra que bàsicament els que manen són els que menys incentius tenen per canviar, perquè són els que més es beneficien. Per això també anomenava que potser és necessari una espècie de xoc extern, que el Jordi ho ha anomenat, o sigui, la idea de que si Catalunya es radicalitza tant, la independència està proper, això genera un efecte en el canvi de les preferències dels actors a nivell estatal. És a dir, si Catalunya està a punt de la independència, això pot forçar que el PP accepti el federalisme o la marca de garanties, podria ser una de les hipòtesis. Jo he anomenat el Covid bàsicament perquè ha hagut un xoc extern en un àmbit que és clarament gestionat per les comunitats autònomes, que és la sanitat, i ningú discuteix avui en dia que les comunitats autònomes duen la sanitat. Aleshores, clar, un canvi radical o un canvi, diguem, en el curt termini només pot vindre per una espècie de xoc extern. Però clar, jo intento, soc una mica més positiu, intentar anomenar-les quines podrien ser els marges aquests que tenim per poder jugar. I únicament tenint en compte quin és el nivell de politització actual, l'única part realista és bàsicament que els governs se sentin, que els governs siguin més... gestionen el dia a dia, que gestionen el dia a dia, i a partir de gestionar el dia a dia i de tindre una major relació, intentar tindre aquests marcs institucionals, en la meva opinió, que haurien de ser més multilaterals i de gestionar el dia a dia. A partir d'aquí potser podem parlar d'una reforma a mig o llarg plaç del sistema, però els incentius per canviar al curt termini són molt petits, a no ser que vinguin provocats per una espècie de tercer actor extern. I de fet el llibre intenta explicar com bàsicament si el que menys incentiu té per canviar és aquell qui està a Moncloa. Veurem si el canvi de que possiblement a partir d'ara tinguin coalicions en Moncloa i abans sempre tenien només monocolor, això també pot ser és un canvi que pot tindre incidències. Heu parlat els dos de dos acceleradors o dos xocs exògens, que serien el procés i el Covid-19. La meva pregunta ara al Josep Joan Moreso seria quin pot ser realment l'accelerador? És a dir, el Covid actuat com a accelerador o actua com un xoc que precipiti aquesta cooperació? No, jo no estic segur, perquè encara no ho sabem, perquè estem enmig de la pandèmia, enmig de la Covid, i no sabem com acabarà. Esperem que vagi bé, i esperem que això de les vacunes que tots esperem vagi com cal. Però jo no estic segur, però podria fer-ho, podria ser-ho. Jo l'única cosa que vull dir, ja que Jordi ha fet, sobretot Jordi, ha fet un discurs de realisme polític molt, molt, molt fort. Té raó en un punt. Jo crec que els principis polítics i els principis i l'apel·lació a la lleialtat ha de ser un marc institucional capaç de generar incentius. Si no, òbviament, no funcionarà. Això jo estic d'acord amb això. Ara, voldria que, perquè a vegades els politòlegs, que us he dit, els economistes, voldria que també reconegueu que no tot s'explica
en el llenguatge de les preferències i els interessos. No tot s'explica així, no tot el comportament humà s'explica així. Perquè si no hi ha espai per a l'argumentació, si això és retòrica, si no hi ha espai per a l'argumentació i les raons, llavors no sé com ens ho farem, eh? No sé com ens ho farem per a construir una societat ben ordenada. I jo crec que això, és a dir, reconèixer l'àmbit del que feu, que és molt important, conèixer com funcionen les coses, i les apel·lacions a la moral i als principis sense incentius no serveixen, jo estic d'acord amb això. Ara, hem de reconèixer que potser els éssers humans a vegades també actuem perquè considerem que un determinat acord és l'acord correcte que hem de tenir. I és això, aconseguim la igualtat de dones i homes perquè considerem que és correcte que les dones tinguin. No perquè hem arribat a això en els interessos, sinó perquè considerem que és correcte. Crec que aquest espai l'heu de deixar. Perquè si no tenim aquest espai, jo crec que estem més fotuts del que sigui. Els politòlegs, entre els quals m'hi conto, el que et diran és que això també és una preferència. Sí, bueno, però... Sí, sí, però llavors és tautològic, llavors ja no és... El que li hauríem de dir a les persones que estan seguint aquesta conversa, que a mi em sembla molt interessant i us agraeixo que la tinguem, els hem de dir a les persones que us estan veient que poden formular preguntes a través del xat i, evidentment, us les traslladaré immediatament. Ara hi ha un comentari d'Albert Roda que diu: quina lleialtat podem esperar d'Espanya quan des de Catalunya es discuteix aquesta pròpia lleialtat? És a dir, on qui és abans, l'ou o la gallina, no? De qui depèn la lleialtat? Sí, jo, de fet, feia referència a aquest comentari quan he donat la meva visió sobre aquesta idea o aquest principi de lleialtat per reaccionar una miqueta al que deia el doctor Morenso. Aviam, jo no negue l'espai per a les idees, diguem, i per al debat d'idees, l'intercanvi d'arguments i la deliberació i la persuasió, i etcètera, etcètera. Però crec que això actua, com ho diria, primer actua en un pla més general, és a dir, n'hi ha una evolució de grans idees, no? de principis de dignitat humana bàsica, d'igualtat, cada vegada ens desagraden més desigualtats, coses així, no? O de democràcia com a forma de govern en genèric, no? Ara, les concrecions de què pren tot això en cada moment i en cada context històric em sembla que s'explica millor amb la lògica de, si més no, és necessari que siguin compatibles amb l'estructura d'incentius, per dir-ho d'alguna manera, I per això, per exemple, el tema de la pandèmia, no? I lligant-ho també amb l'altra idea que llançava el Javier. En tot aquest procés de la pandèmia, estaria bé estudiar-lo des d'aquest punt de vista del federalisme de manera una miqueta sistemàtica, que no ho hem fet, però jo no ho he fet i no he llegit ningú que ho fes, però passa per diferents etapes, no? Passa per un moment inicial d'estat d'alarma i màxima centralització. De fet, hi ha un intent d'hipercentralització, fins i tot que la Guàrdia Civil segrestava mascaretes a Andalusia que anaven per a governs autonòmics, fins que se n'adonen que són incapaços d'assegurar el proveïment i que és molt més eficaç fer-ho a través de les comunitats autònomes. I sense dir-ho, comencen a deixar que Catalunya o el País Valencià i altres comunitats autònomes també comencen a comprar material sanitari, per exemple, per la seva banda. I, de facto, hi ha un intent de descentralització absoluta de la gestió de la pandèmia que fracassa per la via dels fets, diguem, perquè el Ministeri fa temps que no gestiona la sanitat, diguem, i la gent que té els equips de compres que estan en contacte o que tenen la capacitat de ser eficaços en els mercats internacionals que estaven molt tensionats en aquell moment, els tenen les comunitats, tenen els serveis de salut de les comunitats autònomes, no els té ja el Ministeri. I, per tant, de facto, aquest intent de recentralització absoluta fracassa. Però, en un primer moment, simplement el que fan és fer la vista grossa sense corregir, diguem, la lògica de l'estat d'alarma i de la gestió centralitzada. Després, això canvia d'un dia per a l'altre, diguem, o més o menys, això canvia i es descentralitza la gestió de la pandèmia. En aquell moment n'hi havia diverses interpretacions d'això, també dels periodistes que segueixen aquestes coses, no? N'hi havia gent que deia
N'hi havia gent que ho celebrava des d'un punt de vista, diguem, federalista o inclús autonomista, i n'hi havia gent que ho explicava als periodistes polítics, perquè si, els politòlegs parlen molt de... Fem una, pot ser un excés de realisme, els periodistes polítics encara són molt més crus, diguem, en la seva anàlisi, no? I ho relacionaven amb els incentius a curt termini, en el sentit de Pedro Sánchez veu que això és un marrón més aviat i que l'únic que pot fer és sortir escaldat de la gestió de la pandèmia, i el que fa és blame game, diguem, i centrifugar-ho cap a les comunitats autònomes perquè qui es creme siguin les comunitats autònomes, no? Per tant, el que es produeix d'alguna manera, i últimament també vam veure com l'intent del govern central de centralitzar el procés de la vacuna i d'aparèixer com que seria el govern central el que ens portaria la solució al problema. I això és de nou és un exemple, diguem, de dèbil institucionalització del sistema, perquè aquestes oscil·lacions en el curt termini i aquestes anades i vingudes, diguéssim, que s'expliquen, no sé si s'expliquen 100% per això, però n'hi ha la interpretació en els mitjans que s'expliquen per als incentius electorals a curt termini dels polítics, són un indicador dels dèficits de funcionament del sistema, no? Ara tens les competències, ara no les tens, ara les tens, ara no les tens, en funció de què? En funció del que et diu el teu speed doctor i el que et diuen les enquestes de si això t'afavorirà o et perjudicarà, si vull que tu et cremis o prefereixo quedar-me jo, posar-me jo la medalla de la vacuna. Això és una mica el que estem veient en la gestió. Pot ser una visió una mica parcial, però és una mica el que estem veient de la gestió de la pandèmia en l'estat de les autonomies tot aquest temps, no? Ara, tot i així, pot ser que siga un xoc exògen, diguem, que porti alguns canvis interessants. Podria ser. Jo no soc superoptimista, però podria ser. Javier, una última intervenció. Sí, i ens acomiadarem donant les gràcies a tots els que ens heu seguit i felicitant-te a tu també per aquesta ajuda, per aquesta distinció. Moltes gràcies. Únicament per afegir un parell de coses al que estava dient el Jordi. Clar, tindre un sistema institucional ambigu el permeteix fer tots aquests canvis i voluntades d'un costat cap a l'altre. És a dir, no tens unes normes que clarament diuen això és la correspondència de tal o si hi ha tal qualsevol situació, aquest és, diguem, el procediment. La falta d'institucionalització, bàsicament el govern central avui és el responsable de la sanitat i demà són les comunitats autònomes. I un tema que també estem mirant en la pandèmia i cada volta és més visible tant en la pandèmia com en la negociació dels pressupostos, és el sorgiment de la Comunitat de Madrid com a un actor polític territorial de primer ordre. És a dir, un actor que bàsicament, i ho estem mirant, per exemple, en l'exemple dels pressupostos i el dumping fiscal, és un actor que està tenint el mateix paper que podien tindre fa 10 anys Catalunya o el País Basc, sense tindre una, diguem, una identitat pròpia i amb una concepció totalment uniformista de l'Estat. Però veiem com la Comunitat de Madrid, com a actor econòmic, actor polític, bàsicament ha crescut en la pandèmia i jo crec que això és una cosa que es quedarà. Abans, diguem que les autonomies de segon rango no mostraven una actuació política tan clara i això és un dels factors que també poden contribuir a una major multilateralitat entre les diferents autonomies, bàsicament perquè si veiem unes aliances no necessàriament basades en factors partidistes o polítics, de forma ho hem vist, com per exemple comunitats del PSOE i del PP estaven en contra d'altres comunitats del PSOE i del PP, bàsicament basades en la... amb les diferents situacions epidemiològiques, però també a les diferents situacions urbanes i socials. I aquests són els petits factors que poden ajudar a una institucionalització d'un marc de convivència i, sobretot, de la gestió del conflicte i de la gestió del dia a dia. I en això voldria
terminar agraint a la Fundació i a tots els participants, al Jordi, al Josep Joan, a l'Esther, per haver vingut, i recomanar el llibre únicament com una anàlisi de la manca d'institucionalització de l'estat autonòmic des del 78 fins al 2019, i com a invitació a pensar com pot el sistema evolucionar en els pròxims anys, tenint en compte quins són els canvis en la població i els partits que estem mirant. Així que, únicament, moltes gràcies a tots per vindre. Si us sembla, acabem amb unes paraules de Pasqual Maragall en aquell article que és tan interessantíssim llegir a dia d'avui, no? El 26 de febrer del 2001 deia: la sorpresa que se van a llevar los uniformistas el día que España les diga a golpe de urna que no es como ellos querrían que fuese, que es libre y diversa, que está hecha de singularidades potentes y sensatas, capaces de entenderse y de respetar un proyecto común, común no impuesto. Moltes gràcies. Gràcies a tots per seguir-nos. Gràcies a vosaltres per la participació i per una interessantíssima conversa entre vosaltres, Jordi Muñoz, professor Moreso, a tots tres. I Javier Martínez, doncs, felicitats.